Un, dos, tres, bàsquet. Un, dos, tres, divendres tarda. Un, dos, tres, partit de Lliga del CEP. Un, dos, tres, la Marbella! Un, dos, tres, la Marbella.es! El passat divendres, l'escola de Marbella va acollir el partit de la categoria prebenjamí mixt. Un encontre igualat fins a l'últim moment. Després d'un sprint de l'equip visitant en el final de la primera part, els de la Marbella marxaven al descans amb una diferència de tan sols 2 punts, 24 a 22. A la represa, Ciutat Vella seguia amb la bona ratxa de punts i a poc atrapaven els locals fins a superar-los i tancar el partit. Això sí, amb una estreta diferència en el marcador, 36 a 39 amb el xiulet final. Un maig xiulat pel tutor de joc Marc Soriano. Bé, ha sigut un partit molt complicat per a qualsevol dels dos equips. Han començat un partit normal i corrent, molt bé. Els nens estaven portant bastant bé. L'últim quart ha començat a haver una mica més de trifulques, però bueno, són nens petits, corren cap amunt, corren cap avall. Però bé, bé, la veritat és que bé. Primer ha començat guanyant l'equip local de bastanta diferència, però després, a mesura que passava el partit i el temps, els minuts, doncs han començat a relaxar una mica, l'altre equip va començar a entrar al partit i al final els han remuntat i han acabat perdent a 3 punts. Porto poc pitant i intento pitar la manera millor possible i sí que és cert que alguna falta se'ns escapa tant a mi com als meus companys o alguna fora o alguns passos, però intento equilibrar bastant la balança. No, i pito, no puc xiular igual un nen de 15 anys que un nen de 3, de 8 anys, 9 anys. Llavors, si algú dona una empelta sí que pito falta, però si algun nen es tropeça o algun nen fa 3 passos o alguna cosa, intento pitar el més just, perquè sigui un partit equilibrat. Si no m'agrada tampoc, el que no vull és que un jugador jugui molt i guanyi molts punts i l'altre no pugui ficar canastes. Intento equilibrar-los bastant, però bé, aquest partit ha sigut bastant equilibrat, la veritat. Ens hem passat bé, nois, o no? Sí! I hem millorat coses del bàsquet? Sí! Bueno, content que alguns van començar a jugar aquest any, doncs que han anat millorant molt i que s'ho han passat bé, que al final és el que compta. Exacte, i que a poc van millorant, com sí, ha dit. Sí, sí, anem aprenent i fent cas i tot, molt contents. Bé, emocionada, nerviosa. Sí, una mica. Sí. Quan fiques canasta tens que anar corrents de cap a la bala. Bé, els hem vist bé, els hem vist actius, amb ganes de guanyar el partit, amb ganes d'atacar, de defensar. Sí, els hem vist bé i creiem que ho han donat tot, han donat el millor que sabien, que encara estan per aprendre, però que a poc aniran millorant. Intentarem millorar el que hem fallat avui, coses de defensa, d'atac també una mica, els passes i tal. Millorarem el que ens ha sortit malament avui i ja està.